entrem a la segona part del programa on connectem amb Marina Mars, dinamitzadora juvenil de Camarles, per posar-nos al dia de l'Espai Jove La Barraca 2 mesos després de la seva inauguració. Hola Marina, bon dia i benvinguda. Hola, bon dia, gràcies. Marina, com han estat aquestes setmanes des de la inauguració del Casal Jove? Jo crec que intenses perquè no heu parat de fer coses. Sí, han estat bastant intenses. Hem començat fent més o menys una activitat per setmana. Algunes setmanes hem donat una miqueta més d'aire. Però bé, venen molts de xiquets i xiquetes i la veritat és que estem molt contents. Molt bé. Vull dir que la resposta del jovent del poble ha sigut bona. Ha sigut molt bona, sí, inclús millor del que m'esperava, potser. Sempre tens estos nervis de si vindran, si no, però la veritat és que molt bé, molt bé. Perfecte, això sempre és una cosa molt bona. I quin perfil d'edat té més igual al casal? Pues mira, la majoria són entre 12 i 14. Sí que hi ha algun més gran, algun més xocotet. Sí que menys de 9 anys, per exemple, no els deixo entrar, perquè són molt petits encara i perdríem lo públic de l'edat que ens interessa, diguéssim. Claro. Però sí, sols entre 12 i 14. Molt bé, molt bé. És un perfil bueno que han començat ja a l'ESO, no? Estan igual una mica desahogats de deures o d'exàmens i venen a passar les tardes. Sí, bueno, el que més tenen són activitats extraescolars, o sigui, la majoria de xiquets, d'homes, estan apuntats a futbol. Clar. I sí que hi ha dies que fluixeja més, però bueno, que m'entren 20 xiquets cada tarda i a partir d'aquí, saps? O més, així que superbé. Molt bé, molt bé. Tu ja saps quin dia de la setmana tenen l'entreno de futbol, que saps que aquella tarda igual serà més fluixa, però que, claro. Que cada dia 20 xiquets, vull dir, és molt, eh? Claro. Per exemple, intentem organitzar les activitats en dimecres, perquè és el dia que més xiquets tenen lliure. Molt bé. De xiquetes no ne venen tantes, però bueno, estem en ello. Molt bé, molt bé. I Marina, de fet, vau començar, vau proposar un concurs, no?, per posar-li nom a l'espai. Com va funcionar aquest concurs? Bueno, vaig fer un concurs, vaig obrir un formulari de Google i vaig ficar que em fiquessin el nom de cada persona i el nom que li ficarien a l'espai. I a partir d'allí, entre els diferents noms que ens van donar, doncs vam fer un concurset i se va quedar el més votat, que ha sigut La Barraca. Molt bé. Espai jove, no? La Barraca, ideal. I per cert, qui va ser el guanyador? És a dir, qui el va proposar? Se diu Joan Aliau. Molt bé, un xic del poble. Sí, entenc que sí. No el coneixo, la veritat és que no el coneixo, però va ser ell. Molt bé. I després també heu fet un berenar cultural. Com ha anat? Bueno, hem fet diferents coses. Per a començar vam fer un berenar cultural. La veritat és que los va agradar molt, perquè sí que se mos mesclen xiquets de diferents països aquí i bueno, cadascú va portar una miqueta de la seva terra i els va agradar molt. Van menjar massa i tot empatxat. Va ser més igual un berenar sopapos. Sí, a partir d'allí hem fet diferents coses. Per exemple, vam fer un escape room, que va anar molt bé. També vam fer un taller de pastissets. Va vindre una dona d'aquí a Camarles, Remei, que això sí que ho vam fer per a totes les edats. I van vindre xiquets i xiquetes més jovenets. I bueno, ara aquesta tarda farem un taller de dibuix conscient perquè ens han demanat molt fer algunes activitats de tant en tant per a xiquets més xicotets. Llavors estem provant. Sí, hi ha un taller que va a càrrec de Marilén, que és la fundadora d'AMRA, Som Energia. I bueno, és un taller on poden vindre xiquets de 5 a 12 anys i serà bàsicament pintar, però en unes instruccions que donarà ella, com que farem abans una relaxació i trobo que pot estar molt xulo. Encara ens queda alguna plaça. Si algú se vol apuntar, pot entrar a l'Instagram i enviar-me un missatge i apuntar-se. Molt bé, perquè clar, totes les activitats que feu puntualment se necessita avisar, perquè clar, les places són limitades, entenc. Sí, claro, a veure, per exemple, Marilén en este cas me va vindre i me va dir, pues si tu m'ajudes com a molt uns 10, 15 xiquets. I jo quan estic tot sola també sol fer-ho així, perquè així ho tens tot molt més controlat i funciona més, saps? Claro. Home, és que si fiques molts... L'espai, és a dir, si fiques molts xiquets, evidentment se pot fer, però clar, després igual no és el mateix, no?
Sí, com que perden una miqueta el fil, potser Clar. se't dispersen més, saps? Al ser poquets, jo trobo que com que fas més grup, més colla, s'animen més uns als altres, està molt bé. Sí. I ara que has comentat l'escape room, explica'm això com funcionava. A veure, estava clar que aquí dins no els podia tancar, llavors vaig fer un escape room però a la meva manera. Els vaig amagar a pistes per l'espai i vam fer grups. Trobo que eren uns 20 o 20 i algo xiquets en grups de 4 o 5, depèn de los que capiesen a cada grup. I llavors després vam amagar diferents pistes i no era tant fer l'escape room grup per grup, sinó ho vam fer com una miqueteta tots alhora a veure qui trobava més pistes. Saps? Vale. I, bueno, era tipo una gincama de tota la vida, és a dir, anar movent-te. Sí, va acabar sent més una gincana que un escape room, però sí. Molt bé. I clar, i el taller de pastisseig, et volia comentar que, clar, és molt important, no?, fer coses així per preservar la nostra cuina, les nostres tradicions, perquè, clar, ja, tots sabem que les iaies ho saben fer, o les mares, però que el jovent també necessita aprendre-ho per després fer-ho. Claro, i a part ells no te demanen pastissets, ells te demanen cheesecakes, brownies, saps? I jo trobo que està interessant també ensenyar-los a fer aquestes coses i que no es perdiguen. No, i tant que sí. Llavors, esta tarda feu este taller de dibuix conscient. I quines activitats més tens previstes? Pues ara per ara tinc això que t'he comentat esta tarda, després el dia 22 de maig a les 5 de la tarda fem un taller que ens ha proporcionat la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil que va sobre la recerca de l'habitatge de lloguer. L'he fet per a més de 16 anys perquè és algo que la gent voldrà estar atenta i considero que els xiquets de menys de edat com que no els causarà tant d'interès. No. I també tinc les inscripcions obertes. Després tenim pendent que me demanen molt fer torneigs de futbolín i de ping-pong. L'únic que els estic fent a esperar una miqueta perquè és el que més me demanen. Les hi fas llargues. I vaig mirant cosetes que puc fer el material que tinc més que res. Vam comprar molt de material quan vam obrir i m'agradaria anar tirant d'allà més que comprar coses noves, no? No, claro, evidentment. I clar, este taller molt interessant, la recerca de l'habitatge de lloguer, que claro, evidentment és per un perfil d'edat més gran, és a dir, jovent ja gairebé, 18 anys, 16 anys, sí, perquè, claro, el que estic veient, no, Marina, que aneu fent diverses coses, però en perfils també segmentats i que també va bé que s'inclouen tots els perfils d'edat, perquè dins del jovent hi ha jovent molt jovent, però hi ha jovent ja quasi adult, no? Clar, al final jo tinc un espai que el vull aprofitar molt bé. Sí que és veritat que aquest espai està fet per a persones fins als 29 anys i, clar, de gent a partir de 20 anys com a que van a la universitat, estudien, no me venen tant, saps? Llavors, trobo que també és una manera de fer alguna que els servisca i enganxar-los una miqueta que vinguen. Per exemple, l'opció que vaig donar de fer voluntariat, aquestes coses. Molt bé. I clar, a part de aquestes activitats i tallers que se fan puntualment, l'espai està obert de dilluns a divendres de 4 a 7 de la tarda, trobo. I què hi podem fer allí? Quins espais hi trobem? A veure, l'espai principalment entre setmana està fet per a l'oci. Ells tenen com t'he dit, el futbolín, el ping-pong, tenen material si volen pintar o alguna cosa així, encara que no ho gasten molt. Després tenen la tele i tenen 2 ordinadors, que bàsicament els fan servir per a jugar. Sí que és veritat que algú alguna tarda s'ha ficat a fer algun treball puntual. Però, clar, al hi haure tanta afluència de gent, com a que no els acaba d'anar bé vindre a fer treballs aquí. Llavors sí que això ho separen més d'anar a la biblioteca. No, home, claro, perquè si hi ha molt de xivarri i tot, la gent no es pot concentrar. Després també tenim llibres i jocs de taula, i, bàsicament això. Si d'aquí un temps podem anar a aconseguir més cosetes, jo vaig demanant. Molt bé. Jo per demanar que no sigui. I tant que sí. I, claro, l'estrella, com m'has dit, diu ser el futbolín i el ping-pong. El ping-pong, més que res. Sí? Jo no m'ho esperava, pensava que seria molt més el futbolín i la veritat és que el ping-pong i se'ls dona molt bé, t'he de dir. Molt bé, han tingut aprendre, vull dir, si fan intensiu tots els dies, aquestes setmanes, doncs, clar, ara ja són professionals.
Sí, sí, tal qual. O sigui, hi ha xiquets que arriben a les 4 de la tarda i ja estan aquí a la porta esperant-se i hasta que no los tiro cap a fora de van a una casa ja no se'n van. No, doncs això és bona senyal, eh? Sí, jo a veure, doncs considero que ho estem fent prou bé. Ells no van perdent la seguida de vindre. Sí que és veritat que els primers dies venien molts de joves, inclús te diria que massa, però ara veig que ja s'està fent lo grupet, no? Ja s'està cohesionant. Clar, los que venen recurrentment. I, claro, tu allí, a cada tarda en ells, suposo que també ja los coneixes, evidentment, pues crees vincle, no, al final, també. Sí, bueno, també t'he dit que són molt de mala seua, eh? Ah. Te toca anar detrás, quan arribes a un puesto se saluda, aquestes coses costen una miqueta, però sí, al final crees vincles, agafes molt de carinyo. Claro. I també, Marina, pel que veig jo a xarxes, que és un espai que l'has enfocat també que sigui molt participatiu, perquè he vist que hi ha, per exemple, una bústia de suggerències online, no?, oberta per a cadascú digui la seva proposta, també una bústia lila, vull dir, totes aquestes coses per a que la gent participi. A veure, jo intento també fer una miqueta de punt d'informació, intento servir d'algo més que un espai d'oci, saps? Al final intento que tinguin molts de recursos. Per exemple, jo m'estic formant per explicar-los, pues, per exemple, com fer un Erasmus. Hi ha joves i mares que me demanen ajuda per a fer beques. Llavors, pues, intento servir-los una miqueteta per a tot. Tinc informació d'estudiar 3 idiomes, de cursos de grau mitjà, perquè, clar, ara pues, és el que et dic, tinc 14 anys, però d'aquí 2 anys ne tindran 16, pues, també si els puc guiar una miqueta i ajudar-los una miqueta en la seva experiència, estaria molt bé, saps? Llavors, pues, sí, vam decidir fer una miqueta de punt d'informació, entre cometes. Després també hem ficat la bústia, per si hi ha algun problema. La veritat és que no la gasten molt. Jo tenia molta fe en aquesta bústia, però clar, és algo completament anònim i jo trobo que sempre va bé, no?, per a desofegar-se una miqueta, i més en aquestes edats, no?, que pues, a vegades és més complicada la relació amb els pares i tot això. Sí, és una eina que la veritat que és necessària i si no la utilitzen ja està bé, però que si la volen utilitzar que la tinguin, no, almenys? Sí. I clar, el que dius abans, no?, de que sigueu un perfil que pugues ajudar, informar. Veig que també a Instagram penges, està el perfil molt actiu, no?, se publiquen moltes ofertes de feina, no?, formacions, informació, bé, què és el que tu dius? Sí, o sigui, jo no em dedico expressament a buscar ofertes de feina i a fer una borsa, això ho fan a 3 llocs, però sí que segueixo molts ajuntaments, espais joves, oficines de treball d'altres pobles o altres comarques, i sí que vaig compartint. Crec que no està mai malament donar una miqueta d'informació sobre tot això i espero que més d'una persona li servisca. I tant que sí. Tu fas esta difusió, no? Sí. Molt bé, Marina. Doncs bueno, no, entre tot estàs més que entretinguda, vull dir que tens faena. Molt bé, i que l'aigua, esta rebuda bona de l'Espai Jove La Barraca ha sigut així, me n'alegro molt, i que sigui això així, perquè clar, ara és com la cosa nova, però que en el temps perduro. Claro, moltes gràcies. Vale, Marina, doncs moltíssimes gràcies a tu per haver connectat un dia més aquí al programa. Marina, hasta la pròxima. Moltes gràcies per l'oportunitat, mos parlem. Adéu, bon dia. Bon dia.